La longitud de l'olvido és un llibre col·laboratiu que està composat per 37 poemes i 37 obres gràfiques que els acompanyen. Jo sóc autor dels textos, dels poemes, i les obres d'acompanyament, els autors, són 32, no sé si són 32 o 33 persones que tenen perfils molt, molt variats. Hi ha des d'artistes professionals fins a completament aficionats. I enmig doncs, hi ha gent de tot tipus. Normalment es té la concepció de que la poesia és una cosa molt críptica i molt complicada. Jo no compartís per a res aquesta visió. A mi m'agrada que els poemes s'entenguin molt clarament i que els puguin llegir tots els públics. Destacar que este llibre és fruit de la col·laboració desinteressada de moltíssima gent i que el fet de voler-ho convertir en llibre respon a voler continuar amb aquesta ola de solidaritat que ha permès que el llibre fora possible. És una manera de retornar a la gent els favors que a mi m'han fet per a poder fer esta obra col·lectiva. Este era un projecte que naix d'una web que es deia Padrina un poema. Bàsicament el recolzament de la Fundació Mútua de Levante el que ha fet és que fora possible fer un llibre i que a més fora possible fer un llibre a benefici de l'Associació de Familiars i Amics d'Alzheimer d'Alcoi. També voldria recalcar que en aquest cas és un llibre atípic perquè no es vendrà en llibreries, es comercialitzarà a través de la pròpia Associació d'Alzheimer i en aquest cas el 100% del que recauden ells del llibre seran donatius que es quedaran per a l'associació. Cangrejo. Cada vez que pienso en ti, no hago sino ubicarme en el pasado que me corresponde. Cada paso que doy es hacia el olvido. Vivo hacia atrás. Desvivo. Busco mi lugar en lo que ya fue. No sabía, sin embargo, que más que cerrar una puerta, olvidar se parece a tirar de la hebra que deshilacha un tejido. En su eterno retorno, los cangrejos jamás llegan al principio. Bueno, pues la verdad es que es un orgullo y una satisfacción para la Fundación pues haber patrocinado este libro, La longitud del olvido, puesto que todos los beneficios van íntegramente a la Asociación de los Enfermos y Familiares del Alzheimer. Esta acción o este patrocinio se engloba en las actividades sociales y solidarias que ya inició su camino la Mutua de Levante y que ahora pues tenemos el orgullo de desde la Mutua de realizar. Como entidad comprometida con la realidad social existente y que además desarrolla una serie de actividades que apoyan a colectivos desfavorecidos.